Sonava DJ Sylvan, una del trans típica eivissenc, i vam entrar al cotxe que estava aparcat al carrer del polígon, fent una filera amb altres cotxes de la gent que hi havia al bar musical. Eren les 3 quan vam arribar al Palladium. Els porters ens van exigir l'entrada, així que les 1.000 pessetes que ens vam estalviar al Torrent Blau les vam haver de pagar aquí. La música no era tan bona com al bar de Granollers. Començava a sonar el ritmo de la noche que tothom ballava embogidament, tot i que a mi no m'agradava gens. Vam avançar com vam poder entre clavades de colze i alguna trepitjada de peu. Hi havia una mena d'escenari mort molt il·luminat al fons de la discoteca on vam veure els dos italians, que es van acostar a saludar-nos efusivament, especialment el Fabri quan em va veure. «Ma che cosa fai tan bella?» «Home, bella, bella, tu sempre estàs bella». Vaig mirar als costats, però les meves acompanyants havien desaparegut, així que em vaig posar a ballar al Zucchero. Quina casualitat! Allà davant del Fabrizio, que em va oferir rom amb cola altre cop. Em va salvar el Poem Without Words amb el seu piano, una cançó que em delia quan sonava, i no podia parar de ballar mentre tancava els ulls mirant de sentir el seu ritme en mi. Era un tema llarg de deixar-se dur. Potser el que més m'agradava d'aquella música era això, que et podies deixar anar lliure sentint-te autènticament tu. Vaig sentir unes mans que em van agafar la cintura suaument i vaig pensar que seria el Fabri que s'havia animat. Però vaig veure un noi morè de faccions clàssiques i que em treia un cap per damunt del meu. Em va traure. «Balles molt bé, com et dius?» Vaig contestar el segon. «Mare, porto una estona observant-te des que has entrat. Ets d'aquí?» «No, sóc de Montmeló. Ho coneixes?» «Sí, tant. On està el circuit? Vaig anar al Gran Premi de Fórmula 1 l'any passat. Vols un rom amb cola? Et convido». «Millor sense rom». «Perdona, et dius?» «Xavi, t'acompanyaré amb una cervesa, doncs». Tenia l'italià d'aspecte nòrdic a 1 metre quan ens va veure petonejant-nos. També molta més gent que ballava i bevia i la música tot drap que sonava. No em vaig adonar i tampoc em va importar. Aquell va ser el meu primer petó. La cara del Fabrizio. Era tot un poema. Bé, aquest és un fragment de la meva novel·la Després de l'última abraçada, del capítol 21. I bona tarda, Jèssica. Bona tarda, Montse, i moltes gràcies per convidar-me. No, gràcies a tu per estar aquí. I, bueno, com bé dius, és un fragment de la teva última novel·la, que es diu Després de l'última abraçada. Sí. I és una novel·la de caire autobiogràfic, autoficció, no, diria? Sí, autobiogràfic amb tècnica d'autoficció. D'autoficció, Sí. sí, que ens transporta a principis dels anys 90. Exacte. I una mica podríem dir que el fil narratiu és el pas d'una noia de l'adolescència a la joventut. Exacte. Correcte? Sí, Sí, a mi sí, m'encanta perquè em transporta també a aquella època, Sí. el Palladium, el Zucchero i tot això. Sí. A més que van estar per als llocs on, no, on transcorre la novel·la. Exactament. Doncs sí, diguem que el motiu de la novel·la en si és això, o sigui, explicar, encara que és autobiogràfic, jo crec que explica un moment nostre, de tothom, que se'ns queda molt gravat perquè és un període molt curt de les nostres vides, el pas aquest de l'adolescència a l'edat adulta, en què en un període molt curt ens passen moltes coses a la vida i és que se't queda molt gravat. No sé si és que el creixement de les neurones és una passada. No? Sí, jo crec que és un dels períodes més importants de la vida adult, no? Pel pas de l'adolescència a la joventut. Sí. Quan se't forma el caràcter, quan comences a tenir idees pròpies, el descobriment de moltes coses, no? De l'amistat, de la família, parles molt dels teus pares, no? També durant aquesta novel·la. I a mi em va impactar, he de dir, des del principi. Me la vaig llegir en 2 tardes. Es llegeix, és superfluida, passa... El que tu dius que hi ha moltes coses que et sents identificat, et transportes a molts llocs, parles molt de música, de menjar, també de... I és molt realista, a mi m'ha encantat. Sí, bueno, jo... Diguem que en aquest període retrates també la descoberta del sexe, no? Del sexe perquè sí, dels primers amors, les primeres decepcions amoroses. I també vaig voler retratar l'ambient familiar, perquè evidentment és una època que tu estàs a casa dels pares, i el pas de l'institut a la universitat, i el tema familiar per això, això diguem que ho vaig agafar dels nord-americans, més del John Fante, del Bukowski, però això en concret més el John Fante. Quan vaig llegir aquest autor em va agradar molt perquè m'hi vaig sentir com molt reflectida, sobretot com ell retrata els pares, no? I el tema del menjar i això, com jo vaig viure igual a casa, se'm va quedant allà i em va agradar moltíssim.
I, bueno, malgrat les distàncies biogràfiques que hi ha, doncs a mi va agradar retratar-ho en aquesta novel·la. No, és molt interessant. I la novel·la comença molt fort, no? Perquè comença amb la història de la mort d'una persona molt important, no? Que és la mort d'una germana. Sí, exacte. I ja des del principi t'atrapa, perquè com que el principi és tan impactant, no pots deixar de llegir. Sí. I és una passada. A mi, la veritat, que m'ha agradat moltíssim, i flueix moltíssim, es llegeix molt, molt, molt fàcil. Sí, a l'inici, bueno, jo quan vaig seure-la a escriure-la, doncs vaig tenir molt clar, no? A l'inici, que era l'enterrament de la germana, i al final, que és com ja ella entra a l'edat adulta que deixa la universitat. O sigui, això ho tenia claríssim, claríssim. Sí. I després va ser, doncs, agafar aquell període i va ser un caminar sol. O sigui, no vaig fer ni escaleta, o sigui, res. O sigui, és que em va sortir sol amb diferents, evidentment, amb diferents caps de setmana durant uns mesos, però és que no vaig fer, l'únic que vaig fer, vull dir, el tema dels noms dels personatges. Ja. Però tota la resta va sortir sol. Sí que et deixes coses, però bueno, al final seria una biografia, si hagués posat tot, no? Sí. I és això, vull dir, jo volia retratar això, la joventut, i m'agrada que em diguis això, que t'has sentit reflectida, perquè com tu, suposo que més gent que l'ha llegit, no? Perquè s'hi sent reflectit, que és veritat, o sigui, les primeres decepcions amoroses... Els llocs, els olors, tot. O sigui, la música també és molt important. Clar, la música dels 90, és una novel·la molt... El meu període de la meva joventut són els 90, no? Sí. I la música, bueno, a part que a mi m'agrada, no és que la posi perquè digui aquí ara toca música, és que és una cosa que jo la visc molt, m'agrada ballar molt, m'agrada molt la música, i per això hi trec molt. Vull dir, a les altres novel·les que he fet també trec molta música de diferents períodes i diferents maneres, però clar, imagina't aquí les discoteques, els bars musicals, quan vas al cotxe... Bueno, hi ha diferents bandes sonores, no?, que transporten aquella època. Sí, la veritat és que sí. I és una... Bueno, anava a fer una pregunta, però que gairebé veiem la resposta. És una mica, quan seus a escriure, tens clar el que vols escriure? O en aquest cas tu m'has dit que tenies clar al principi i al final, no? Sí. I llavors tot del mig, l'argument no el tens clar, vas fent sobre la marxa. Bueno, al principi i al final, jo sí que tenia clar, potser com que vaig deixar els estudis de periodisme, allò era una cosa que jo tenia a dintre, que evidentment amb el pas dels anys allò ja ho deixes anar, no? I de fet, una de les coses que jo sempre dic que per mi escriure una novel·la d'aquest tipus, autobiogràfic, has de deixar passar... Bueno, és que tu no saps en aquell moment que escriuràs res. Llavors, el fet del pas dels anys t'ajuda a veure amb molta perspectiva i tu pots seure, jo, per exemple, amb aquesta novel·la no he plorat ni un moment escrivint-la, tot i retratar el moment de la mort de la germana. Amb 5 dones, la veritat que va ser el meu primer, sí, amb aquell sí que ho vaig passar més malament, però aquest no. I és això, o sigui, com és un període concret, ho tenia després molt clar a dintre. No és que no sàpigues de què escriure, sí, era aquell període i tens moltes imatges i molts moments que se't queden gravats. Evidentment, han passat 20 anys des que jo la vaig escriure el 2019 i retrato doncs a finals del 92 fins al 95, a principis. Hi ha escenes que estan una mica recreades, exagerades. Clar, la memòria falla també, no? Clar, la memòria falla, és més. O sigui, tinc amigues que se l'han llegida i potser elles ho veuen una miqueta d'un punt de vista diferent. Clar, cadascú té la memòria d'uns records i jo com a escriptora els tinc que recrear. Sí. Hi ha un personatge que a mi m'ha marcat, que és el de la mare. Té molta importància i molt pes a la novel·la, El pare també, però potser més la mare. És la mare, és un personatge amb un caràcter molt fort. O sigui, jo aquí trobo molt paral·lelisme amb el pare del John Fante, que és quan jo el vaig llegir i dic, ostres, jo veia la meva mare, que són personatges que, vull dir, a la vida real tenen caràcters molt forts, són personatges molt novel·lescs, vale? Que són tal qual, o sigui, jo no he hagut de tocar pràcticament res amb aquest personatge, però sí que és veritat que és un personatge amb molta profunditat psicològica, sense haver de fer gaire cosa. Sí que ho és. En la novel·la, de fet, a mi el que m'ha agradat molt és que és com una pel·lícula. O sigui que no entres a jutjar, no? Tu vas explicant les situacions i tal, però no hi ha ni sentimentalismes exacerbats, ni exageracions, és com
molt visual, molt tipus pel·lícula. I per això fa que es llegeixi molt fàcil, també. Sí, això que és molt visual, ja m'ho han dit altres vegades, que tinc una amiga, la Sílvia Molins, que és actriu, que també em diu que seria molt fàcil de portar escena en un teatre. Bueno, no sé, és molt curiós perquè tampoc és que sigui una persona especialment cinèfila, però quan escric les escenes les veig com a escenes de pel·lícules. Per això sempre jo vaig més als fets, no? Més que descriure, no? O sigui, que descric algun ambient, però vaig molt als fets i, de fet, aquesta novel·la, jo què sé, jo l'he revisat, et diré 5 vegades, 6 vegades, i cada vegada he anat tallant i polint, o sigui, com més, perquè hi havia coses que, menys mal que he trigat 5 anys a publicar-la perquè vas polint. Vull dir, va bé deixar-ho ja, i amb els anys, en perspectiva, doncs, això s'ha de treure, s'ha de netejar. I sí que és veritat que em diuen això, que és com si veiessis una pel·lícula. Sí, és com una pel·lícula. Sí. I te l'has autopublicat, no? Està disponible a Amazon. Sí. I com és que no portes una editorial? Perquè jo penso que seria molt fàcil de publicar, perquè a més seria un llibre ideal per adolescents, per exemple, per instituts, per educació. Penso que és molt interessant. Doncs, bueno, la veritat és que la vaig escriure el 2019, però entre el 2019 i aquest 2024, diguem que he anat movent altres projectes, no? Que va ser la meva anterior novel·la, l'administrativa. Entremig vaig escriure Llegint Bukowski, que és l'assaig de Bukowski, que aquell sí que me'l va publicar l'editorial valenciana Vincla. Bueno, he fet recopilatoris a poemaris, he fet altres coses. I aquesta la tenia escrita, i la tenia ja. I la veritat és que molt a l'inici encara em feia cosa treure-la. I llavors jo la vaig deixar allà, i com que anava fent altres coses, bueno, no tenia pressa. Però diguem que el 2023, no, abans. El 2022 la vaig començar a moure, i jo la vaig començar a moure per editorials que a mi m'hagués agradat que em publiquessin aquí a Catalunya, com pot ser Club Editor, editorials del 1984. Al principi la vaig moure per 3 o 4 només. Però bé, com no em va contestar, la vaig tornar a deixar allà, la vaig tornar a revisar, i al final, després passat de les vacances de l'any passat, la vaig tornar a moure. I l'he mogut, la veritat, vaig anar donant veus, també per al Facebook, i la veritat és que l'he enviada a 8 o 9 editorials, però no m'ha contestat ningú. Bueno, mentira, Edicions del 1984 i Raig Verd sí que m'ha contestat negativament, però de les altres ningú. Jo crec que és, no sé, o que no se l'han llegit. Potser no se la llegeixen, no? No, jo crec que és molt difícil arribar, perquè jo he agafat el telèfon i he parlat directament amb els editors, i bueno, et diuen que sí per dir alguna cosa, però a la que pengen ja se n'obliden i se'l miren. Sí. I llavors, bueno, vaig decidir autoeditar-la com les altres, per Amazon. Clar, arriba molt poca gent, perquè jo no puc anar amb els llibres a la llibreria, a cada llibreria, ni tinc el potencial que pot tenir un editor, ni a part que, clar, autoeditar-te té una miqueta, vull dir, l'estigma de que no és bona literatura. I bueno, jo la tinc publicada. Si des d'aquí em veu algun editor i me la vol publicar, doncs encantada, jo se l'ofereixo perquè la llegeixi, i encantada. Molt bé. I tens vàries publicades? Tens ahir, què t'agrada més, l'assaig o la novel·la? Perquè el de Bukowski és un assaig, no? I tens també l'administrativa, que és novel·la. L'assaig. Assaig, assaig és el teu. Sí, novel·la, jo ara per ara no sé, jo crec ara per ara no penso escriure, ni tinc en ment escriure cap. Jo ho trobo, és que no sé ni com em van sortir. Aquesta i l'administrativa, que són les més autobiogràfiques, després tinc un gram, que és una tercera persona. Sí, exactament. Però ho trobo que és molt difícil. És molt difícil explicar una història i que et surti així, i aquestes em van sortir així, la veritat. Però més difícil és escriure poesia, i també escrius, bueno, per mi... Poesia també, bueno, són moments concrets, per mi sí que és veritat que tinc alguns poemes escrits, però poesia, però jo novel·la, que tingui tota una coherència, és molt difícil, i això que jo n'he escrit 3, però jo ho trobo molt difícil. I assaig, sí, a l'assaig em surt sol, i m'agrada molt l'assaig literari, m'agrada molt llegir. Últimament ja fa temps que llegeixo molt, i quan em dona com que escric sobre el que escric i sobre el que m'agrada, això sí, tinc clar. I de fet,
no sé si, bueno, tinc previst fer un recopilatori d'assaig literari, que tinc coses escrites, però bueno, m'he de posar i ordenar-ho tot i a veure. Bueno, molt bé, i els teus referents literaris? Doncs, bueno, com ja he dit, per la novel·la són John Fante i Charles Bukowski. Això ho he dit així directament perquè és que és així. O sigui, ells m'he llegit pràcticament tota la seva obra. I bueno, les seves novel·les també són autobiogràfiques i és això, primer vaig llegir John Fante i la seva manera doncs, de reflectir la família em va agradar molt, a més que té molts paral·lelismes perquè també és com d'origen italià, vull dir, molts paral·lelismes amb la nostra cultura. I després Charles Bukowski, que també és nord-americà, una mica més jove que ell. Clar, la gent et diu, com és que t'agrada Charles Bukowski? Bueno, potser jo veig veure un vessant que l'altra gent no hi veu, que es queda a la superfície. I has estudiat molt també sobre Bukowski, no? Perquè per escriure l'assaig et vas haver de comentar moltíssim. Sí, vaig llegir molts poemaris, tots no, perquè té molt guion, i les seves novel·les, i a l'assaig. És que m'agrada escriure assaig i m'agrada llegir assaig. I quan llegeixo un autor que ha escrit novel·la i amb assaig, em passa el mateix amb la Rosalía de Castro, que tothom la coneix com a poeta. Doncs com a assagista és una passada, o sigui, és que m'encanta, no sé, m'agrada l'assaig. I llavors, doncs, això, aquests dos escriptors tenen novel·les de l'època aquesta que jo retrato aquí, que és l'època de l'adolescència i la joventut, i és molt guai. O sigui, jo quan ho vaig llegir, a més amb aquesta tècnica de l'autoficció, que és pràcticament, o sigui, que és que no has de fer res. I a més, a mi m'agrada perquè retrates la teva època, que jo crec que és el que ha d'escriure un escriptor del que sap. Del que has viscut. Sí. I, bueno, ja et dic, això en aquest cas és una cosa que jo portava dintre, com també la de l'administrativa. És una altra situació, més amb un ambient laboral, més proper sobre la crisi del 2008 que vam patir, però també, diguem que en aquella em vaig basar més en Charles Bukowski, amb la seva novel·la El cartero, que també retrata un ambient laboral d'abans de dedicar-se ell a l'escriptura. I també em va servir molt com a referent. Per mi han sigut uns mestres, aquests dos autors. Molt bé. I com ho fas per conciliar la vida laboral, familiar i la d'escriptora? Doncs m'ho combino molt bé, perquè com m'aixeco molt d'hora, molt d'hora és a les 5 del matí, i he de dir que darrerament escric poc. Darrerament és els 2 últims anys, jo crec que he llegit més que escrit. I, per motius personals, diguem, potser em vaig canviar de vivenda, no sé. Suposo que com que tampoc em guanyo la vida amb això, clar, tampoc tens obligació, no? Exacte, és vocacional, doncs molt bé, però clar, l'època que m'he sabut escriure, de dir, he de fer una obra, doncs sí, o sigui, agafo caps de setmana i llavors t'has de fer un horari sèrio, o sigui, sobretot els caps de setmana, que és quan he aprofitat de posar-te 8 hores dissabte, 8 hores diumenge. I durant uns mesos. Sí, però escrius molt, no? Perquè també tens un blog, La Bústia Groga, i estàs contínuament escrivint, no? I sempre vivències, no? Però és que jo no tinc la sensació d'escriure. Quan d'allò, pum, m'ho trec. Però clar, per això dic que escric poc, perquè per mi això no és escriure, o no ho tinc com, no sé. Per mi seure a escriure és més, això, una novel·la, doncs posar-te a fer un assaig com vaig fer amb el del Charles Bukowski. Però això també és escriure? Sí, tant i tant. Sí, queden allà en el blog, va quedar i de fet podria fer un altre de relats, perquè tinc allà molts. Sí, tens allà moltíssim material. Sí, és la sensació, és com una sensació de no haver fet, o sigui, tinc més sensació d'haver llegit. Sí, a més escrius sobre qualsevol cosa, no? Estàs conduint i veus, no sé, algú al carrer i bum, ja fas una història. Sí, com em ve, ja et dic. Però darrerament faig més assaig literari, no sé. Ha vingut... Ara he començat, per exemple, a llegir una novel·la de la Rosalía de Castro, que és una autora que he anat seguint i vull llegir tota la seva obra. I, de fet, no em queda gaire per llegir-la. Em queda potser aquesta i una altra novel·la i de poesia, alguna cosa. Però ja escriuré alguna cosa, perquè és la seva primera novel·la de joventut. I, a més, també la protagonista és una escriptora, és una mica autobiogràfica. A veure com va. Molt bé. I així, els projectes que tens ara en marxa, doncs és això. Sí, ho tinc en ment, això, que igual m'assec, no sé, ara estem a l'estiu, vacances i tal,
Bueno, la tardor jo crec que és una bona època per seure a fer revisió dels assajos que tinc, perquè és que cada tinc de nord-americans, algun francès, el Céline, vaig fer com he anat fent mini-assajos a dintre de la bústia, clar. Bueno, no sé si serà aprofitable o no, però bueno, jo crec que puc fer un recopilatori d'assaig literari, sí. Molt bé. I amb quina obra de les teves has disfrutat més escrivint-la? Escrivint-la, llegint Bukowski. Llegint Bukowski, sí. Molt. En aquell sempre ho dic, molt. A més, aquell va quedar finalista d'uns premis a la crítica. Sí. Bueno, que jo no em vaig presentar ni res, però clar, em va sorprendre, perquè és que... Sí. I a més s'ha venut molt bé, a més a més. Sí, i ha estat a totes les biblioteques de Catalunya i això. Bueno, és allò que... Era una cosa que, bueno, m'agrada, és això, com m'agrada molt llegir, t'agrada un autor, doncs les coses et surten soles i com molt lliure, i suposo que a jo els hi va agradar que fos tan original, no? A més, vull dir, aprofundint molt, o sigui, no és que t'ho passis bé i no, o sigui, que aprofundeixes, o sigui, com més t'agrada, més aprofundeixes. Sí, no, es nota, no?, perquè llegeixes i n'adones que has estudiat molt, t'has aprofundit molt a l'obra de Bukowski. Sí, perquè quan t'agrada una cosa... moltíssim, dedicar-hi moltíssimes hores, bueno, no és fàcil, però suposo que quan fas les coses que t'agrada, doncs es fa pràcticament sol, no? Exacte, doncs sí, et dic, amb aquest vaig el que més, potser, per dir-te alguna cosa, i després, doncs, les novel·les és una cosa que jo portava a dintre i ho havia de treure. És més, tinc coses escrites que les he tret i les tinc allà, jo crec que no les publicaré mai. Però ja les has convomitat i encara que no hi hagi mai ningú, bueno, tu ja ho has tret. Tu ho tens allà i mira, potser algun dia surten i si no, doncs és una cosa teva. Exacte. Petits tresors allà. Tu ja ho saps que tu també escrius. Sí. Molt bé, doncs, moltes gràcies per estar aquí, ha sigut un plaer. I us deixem una ressenya per si voleu comprar el llibre de la Jèssica, que està disponible a Amazon, i la seva adreça d'e-mail també, per si voleu fer-li alguna pregunta directament. I moltes gràcies pel teu temps. Encantada. A vosaltres.